Aquest cap de setmana arriba ple d'activitats culturals pel desconfinament. Divendres, al pis de davant de casa teva, de les 7 de la tarda i fins que vingui la policia, festa d'aniversari amb més de 30 persones. Es farà un regal conjunt, el rebrot. Dissabte al vespre, concert del gos dels veïns, que s'havia acostumat a sortir 7 cops al dia i ara ha de posar-se a bordar perquè recordin que existeix i necessita sortir a fer pipí. No, ara no, Jack. Si va sortir fa només... 2 dies! Diumenge al matí no et perdis el monòleg a l'aire lliure d'un senyor que es queixa que el carrer està ple de gent, tot i que ell també és al carrer. Si és que la gent és imbècil. D'aquí 2 dies tots confinats altre cop. Aquest país no té remei. I al vespre, un thriller psicològic. La veïna del 6è segona s'adona que se li ha acabat l'últim rotllo de paper de vàter que va comprar a l'inici del confinament. Haurà de decidir entre baixar d'urgència a buscar-ne més en diumenge o fer servir el paper de forn que va comprar per fer galetes i que ja no utilitza.